Un ampli dispositiu dels bombers de la Generalitat han participat aquest matí en les tasques de desinfecció de la residència Sant Josep de Manresa. Una residència molt cèntrica que actualment té 19 residents confirmats per Covid-19 i molts altres amb símptomes compatibles. És per això que Salut va recomanar confinar el total dels 33 residents del centre. A més, també hi ha 6 treballadors de baixa per coronavirus. Més d'una desena de vehicles dels bombers envaïen la carretera de Cardona en un ampli desplegament que s'ha allargat tot el matí i el migdia d'avui. I és que els bombers fan una avaluació prèvia in situ i després procedeixen a fer una desinfecció a fons. Per això, munten un gran dispositiu de descontaminació dels efectius intervinents. A Manresa, els bombers també van desinfectar la residència Sagrada Família amb un espectacular desplegament. Aquesta actuació arriba després de la visita de Metges Sense Fronteres a la residència la setmana passada, i és que des de l'inici de la pandèmia han mort 6 usuaris de la residència Sagrada Família. En el cas de Navarcles, els bombers van actuar a la residència Ibada, després que hagin mort ja 20 residents del centre, 11 amb diagnòstic de Covid-19 i la resta sense confirmar per falta de test. Unes proves que han trigat a arribar a la residència, però que finalment ja han començat a arribar. Així doncs, el centre geriàtric ja està fent la prova de la Covid-19 a tot el personal i residents del centre.